bullying novament, una imatge que hem pogut veure en diferents ocasions en aquest partit. Aquest bullying que finalment traurà Reddit l'equip de assistència d'Aina Serra i ha marcat Marta Borràs després d'un bullying, després d'una jugada amb aquesta acció. Allà va Pati, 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 Pati! Uh gol de l'Igualada Femení Grupo Guzmán, marca Pati Miret, transforma aquesta directa en un moment important del partit, però va de transformar aquesta directa. Aida, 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 Gol, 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 d'Aida Mas. Veurem què succeeix, jugada important. Allà va Marta, davant d'ella Cristina, gol per l'escala. Passada per l'escaire, gol del Vigas i la vigolejadora davant de d'ella Mònica Guirardelo aturat Mònica, aturat Mònica segueix Guirardelo davant de d'ella Mònica, torna a aturar, torna a aturar torna a aturar, torna a aturar Mònica Ferrer, sensacional, una jugada allà va Ida, allà va Ida allà va Ida, allà va, Ida, allà, va Ida, allà va Ida, no ha pogut buscar porteria, tapat bé Júlia els dos equips amb tres jugadores. A 6'46. Allà va Maria Igualada. Davant d'ella Cristina, Maria, Maria, Cristina. No, Maria Igualada. Ja defensa l'equip Igualadí. Novament, bona intervenció de Cristina. Arriba. Atenció, Pati, atenció, Pati, atenció, Pati. Que filtrava aquesta bola, no ha arribat a destí. 8 segons, 7 segons, 6 segons, sense faltes. Demana va Carles Marín. Atenció, Aida no ha pogut precisar i finalitzarà el partit amb empat a dos gols.